Començar en el tema 3. En el tema anterior vam veure el que era una indústria competitiva, una indústria on hi ha un nombre d'empreses molt important. En aquest tema anem a considerar el cas contrari, que és el cas del monopoli on tenim només una empresa. Recordeu, monopolis, un mercat on només n'hi ha un únic venedor. I aleshores, poder de monopoli va ser la capacitat que tinga un venedor, o també un comprador, és l'altra part, d'influir en el preu d'un bé. És a dir, el poder de mercat o el poder de monopoli el definirem com la capacitat que tinga qualsevol venedor de poder influir en el preu, posar un preu més alt. Quins són els tres supòsits en els que es basa el monopoli? En primer lloc, tenim un venedor i molts compradors. És a dir, en la part de lo que és l'oferta només tenim una empresa i en l'altra part tenim moltes persones, molts individus que volen comprar aquest producte. La segona característica seria l'homogeneïtat del producte. És a dir, totes les empreses d'aquest mercat venen el mateix producte. És a dir, no n'hi ha cap diferència entre els productes. És a dir, no és per exemple, el mercat dels xampús, on tens un xampú que té un sabor o té una determinada característica o una altra. No, tots estan venent el mateix producte. Imagineu-se un venedor que agafa aigua d'un pou. L'aigua que agafa d'un pou, totes les botelles d'aigua són iguals. I la tercera característica seria les barreres d'entrada. Aquesta característica és molt important, perquè les barreres d'entrada són les que impedeixen l'entrada de nous competidors. Per què existeixen els monopolis? Perquè, malgrat que un venedor tinga molts beneficis, no atrau a nous competidors perquè n'hi ha barreres que impedeixen que entren. Aquestes barreres poden ser de tipus legal, és a dir, determinades lleis. Per exemple, tu no pots muntar-te una farmàcia o tu no pots muntar-te un estanc, perquè n'hi ha unes barreres legals que t'impedeixen muntar-te una farmàcia o un estanc, a diferència de, per exemple, una fruteria. Tu pots muntar-te una fruteria o obrir una fruteria en qualsevol cantó. O també poden ser barreres tècniques. Barreres tècniques se refereixen a la característica del mercat. Per exemple, en determinats productes, com és l'electricitat o el que és el gas, se requereix una inversió, una xarxa molt important que impedeix que no qualsevol empresa puga entrar en aquest mercat. Anem a veure ara com pren la seva decisió de producció el monopolista. Un monopolista no té competència. Per tant, això és una facilitat molt important per a un monopolista. Però això implica que pot posar el preu o posar la quantitat que vulgui, vendre la quantitat de producte que vulgui? No. Qualsevol monopolista té una restricció. La restricció és la corba de demanda a la que s'enfronta. Si tu vols fixar un preu més alt, els compradors te compraran menys quantitat d'aquest producte. O, si tu poses un preu més baix, els compradors te compraran més quantitat d'aquest producte. Quina és la demanda a la que s'enfronta un monopoli? La demanda a la que s'enfronta un monopoli coincideix en la demanda de mercat. Per tant, és una demanda amb pendent decreixent. Recordeu que a diferència d'un mercat de competència perfecta, on la corba de demanda a la que s'enfrontava un productor era una corba de demanda horitzontal, era una corba perfectament elàstica, perquè una empresa de competència perfecta només podria vendre els seus productes al preu de mercat. En el cas del monopoli no, en el cas del monopoli pot fixar el preu que vulgui. El problema és que si fixa un preu més alt pot vendre més producte. I per això teniu així que la demanda a la que s'enfronta el monopolista és una demanda dependent decreixent. D'ahí la derivada negativa. Anem ara amb els conceptes d'ingrés total, ingrés mitjà
ingrés marginal. L'ingrés total és el preu per la quantitat, però fixeu-se que a diferència de competència perfecta, aquest preu està en funció de la quantitat i està relacionat amb el que he dit abans. Al enfrontar-se a una corba de demanda decreixent, si el monopolista vol fixar un preu, vol vendre més quantitat, el preu que té que fixar és menor i al revés. D'ahir que el preu i la quantitat estiguen estretament relacionats. L'ingrés mitjà seria l'ingrés total partit la quantitat, coincideixen el preu o la corba de demanda. I així on ve la diferència més important respecte a competència perfecta, l'ingrés marginal. Recordeu que en competència perfecta l'ingrés marginal era igual al preu també. Però així, quan fem la derivada dels ingrés total respecte a la quantitat, donat que ara el preu no està fix a diferència de competència perfecta, així, en competència perfecta només teníem això, l'ingrés marginal era igual al preu. Així tenim este segon component. És a dir, dono-se compte que en l'ingrés marginal tenim dos components. Este component i este. El primer component és el que anomenem l'efecte quantitat. És a dir, quin és l'ingrés que obtinc si venc una unitat addicional? Si venc una unitat addicional, en primer lloc, obtinc més ingressos perquè estic venent una quantitat addicional. Este seria l'efecte quantitat. Però quin és el problema? El problema és que si jo vull vendre una quantitat addicional, per a vendre aquesta unitat addicional, tinc que rebaixar el preu al que venc no només aquesta unitat, sinó totes les unitats anteriors. Això seria l'efecte preu. I aquest efecte és negatiu. Per això digueu així, que l'ingrés marginal és inferior al preu, perquè l'efecte preu és negatiu. I per tant, aquest és el component nou que no tenim en competència perfecta. Podem veure en aquest exemple. Quin és l'ingrés marginal? Imagineu-se que tenim una empresa que està venent una unitat. Una unitat la pot vendre a 5 euros. L'ingrés total és 5 per 1, 5. L'ingrés marginal és 5 perquè de vendre 0 a vendre una unitat obté 5 euros d'aquesta unitat addicional. Què passa si vol vendre aquesta segona unitat? Si vol vendre aquesta segona unitat, les dues unitats les tindrà que vendre a 4 euros. Aleshores, quin és l'ingrés que obté per aquesta unitat addicional? En primer lloc, obté 4 euros de la unitat addicional. Però quin és el problema? El problema és que si vol vendre aquesta segona unitat, la primera també la té que vendre a 4 euros. Per tant, què és el que perd? Perd que la primera unitat, en lloc de vendre-la a 5 euros, la ven a 4 euros. De forma que l'ingrés marginal serà 4 menys 1, que és el que deixa de guanyar per la primera unitat. De forma que l'ingrés marginal és 3. També podeu veure que l'ingrés total augmenta de 5 fins a 8, per tant l'ingrés marginal és 3. Per tant, com serà la corba d'ingrés marginal i la corba d'ingrés mitjà? Són decreixents, són decreixents perquè són igual al preu, igual a la demanda o al preu, que és independent decreixent. I l'ingrés marginal és inferior a l'ingrés marginal perquè tenim l'efecte preu. Recordeu també que en competència perfecta tant l'ingrés marginal com l'ingrés mitjà era una línia horitzontal que coincidia amb la demanda. Ara podem escriure l'ingrés marginal de la següent forma. El que fem és multipliquem i dividim això d'ací pel preu, de forma que podem expressar aquesta part com la inversa de l'elasticitat de demanda, de forma que podem expressar l'ingrés marginal en funció de l'elasticitat de demanda. Aleshores, tenim que si la demanda és elàstica, és a dir, si l'elasticitat de demanda és major que 1, doneu-se compte, com això és major que 1, este quocient és inferior a 1, de forma que l'ingrés marginal és positiu.
si l'elasticitat de demanda és igual a 1, així seria 1 menys 1, 0, l'ingrés marginal seria 0. I si l'elasticitat és inelàstica, l'ingrés marginal seria negatiu, perquè si tenim algo menor que 1, la divisió seria major que 1, per tant tindríem algo negatiu. De forma que el que podem concloure és que una empresa en un monopoli mai se situarà en el tram inelàstic de la demanda, perquè no va vendre on l'última unitat obtinga un ingrés li disminuïsquen els ingressos. Doneu-vos compte que si l'ingrés marginal és negatiu vol dir que l'última unitat fa que li baixen els ingressos, però si aquesta unitat no la va vendre. En competència perfecta, la demanda, recordeu que era perfectament elàstica, el que vol dir que l'elasticitat de demanda és infinit. De forma que el segon component de l'ingrés marginal seria 0, per tant l'ingrés marginal seria igual al preu. En el moment en què l'elasticitat de demanda deixa de ser perfectament inelàstica, ja estaríem fora de la competència perfecta. L'ingrés marginal seria inferior al preu i estaríem en una empresa que té un determinat poder de mercat. Per tant, quina serà la decisió de produir d'un monopolista? Un monopolista produirà on l'ingrés marginal és igual al cost marginal. Una volta determinada la quantitat, el preu serà el punt corresponent a aquesta quantitat en la demanda de mercat. Això ho podem veure en el següent gràfic. Així tenim la corba d'ingrés marginal, tenim la corba de cost marginal. Quina és la quantitat que produirà el monopolista? On l'ingrés marginal és igual al cost marginal, aquesta quantitat. A quin preu vendrà el monopolista aquesta quantitat? Doncs al punt corresponent de la demanda. Veieu? Seria aquest punt. Este seria el preu al que ven el monopolista. També podeu veure-ho en aquest gràfic. Doneu-vos compte que on l'ingrés marginal és igual al cost marginal, així tenim la corba d'ingressos totals, així tenim la corba de costos totals, aquesta és la corba de beneficis, que és la diferència entre l'ingrés total i el cost total. Doneu-vos compte que aquesta diferència se fa màxima i per tant els beneficis són màxims quan l'ingrés marginal és exactament igual al cost marginal. Pot tindre un monopolista beneficis positius? Sí. Pot tindre beneficis negatius? També. Pot tindre beneficis zero? També. Doneu-vos compte. Este seria el cas d'un monopolista amb beneficis positius. Doneu-vos compte que així és la quantitat que produeix és on l'ingrés marginal és igual al cost marginal, este seria el preu. Quins són els beneficis? Doncs la diferència entre el preu i el punt corresponent al cost mitjà, perquè aquest és el cost que li costa de mitjana produir totes les unitats. Per tant, aquesta àrea seria els beneficis positius. Este seria el cas d'un monopolista amb beneficis zero. Doneu-vos compte que per aquesta quantitat el preu coincideix en el cost mitjà. I ara, la següent pregunta és, pot obtindre un monopolista beneficis negatius? Sí. Aleshores, si obté beneficis negatius, què fa el monopolista? Doncs exactament igual que en competència perfecta. A curt termini tenim la condició de tancament. És a dir, si el preu és major o igual al cost variable mitjà, este monopolista produirà una quantitat positiva. Si és inferior al cost variable mitjà, el monopolista tanca temporalment. Tancar temporalment, recordeu que indica que temporalment decideix produir zero. Altra cosa és a llarg termini. A llarg termini, en el moment en què tinc pèrdues, abandono el mercat. Si tinc beneficis, produeix. És a dir, si el preu és major o igual al cost total mitjà, decideix produir. Clar, això d'ingrés marginal igual al cost marginal és una miqueta farragós si eres un mànager d'una empresa. Aleshores, la següent pregunta que ens fem és
N'hi ha alguna forma més fàcil o una regla més tonta o més simple de dir-li a un monopolista què és el que té que fer? Doncs anem a veure-ho. El que fem és l'ingrés marginal l'expressem en funció de l'elasticitat, igual com hem fet abans. Aleshores, l'empresa maximitzarà beneficis quan l'ingrés marginal sigui igual al preu. Llavors, igualem l'ingrés marginal, que és aquesta expressió, la igualem al cost marginal. I ara el que fem és reordenem aquesta expressió de forma que ens queda això. Doneu-vos compte que això seria el marge brut. És a dir, això ens diu quina és la capacitat que té una empresa de fixar un preu per damunt del cost marginal. Doncs estarà en funció de l'elasticitat de demanda. Què està dient-nos això? Que quan més inelàstica siga la demanda, és a dir, quan més xocotet siga el valor de l'elasticitat de demanda en valor absolut, doneu-vos compte que això, aquesta divisió, aquesta fracció, és major. Què implicarà això? Que el preu que fixa el monopolista en funció del cost marginal estarà més cap a dalt. Per tant, la regla és, quan més inelàstica siga la demanda a la que s'enfronta un monopolista, major serà el preu en funció del cost marginal. Quan menor siga l'elasticitat de demanda o quan major siga l'elasticitat de demanda, aleshores el preu estarà més proper del cost marginal. Això ho tenim així en el següent gràfic. Doneu-vos compte, així tenim una demanda, recordeu que l'ingrés marginal és igual a la demanda, igual al preu. Així tenim en aquest gràfic de l'esquerra una demanda més elàstica. I així en el gràfic de la dreta una demanda més inelàstica. Doneu-vos compte que així este monopolista que té una demanda més elàstica, la diferència entre el preu i el cost marginal és més xocoteta que així per a este monopolista que té una demanda més inelàstica. Aleshores, ara en general, no per a un monopolista, qualsevol empresa en qualsevol mercat. Podem mesurar el poder de mercat o el poder de monopoli que tinga este monopolista? Sí. Recordeu que el poder de monopoli o el poder de mercat és la capacitat que té un monopolista de fixar un preu per damunt del cost marginal. Això ho podem fixar a través del que s'anomena l'índex de Lerner. L'índex de Lerner mesura el poder de monopoli i és la capacitat que té de fixar un preu per damunt del cost marginal. Doneu-vos compte que una empresa que estiga en competència perfecta, el preu és igual al cost marginal. Per tant, l'índex de Lerner seria 0. Quan major siga l'índex de Lerner vol dir que la diferència entre el preu i el cost marginal és major. Per tant, l'índex de Lerner serà major. Quan major siga l'índex de Lerner, major serà el poder de monopoli. Quan menor siga l'índex de Lerner, menor serà el poder de monopoli. I este poder de monopoli està en funció de l'elàstica i inelàstica que siga la demanda. I això val per a qualsevol empresa en qualsevol mercat. És a dir, qualsevol empresa en qualsevol mercat podem mesurar el poder de monopoli a través d'esta expressió. De què depèn el poder de monopoli que tinga una empresa? Doncs depèn bàsicament de 3 factors. El primer ja l'ha anomenat, és lo elàstica o inelàstica que siga la demanda de mercat. No és el mateix ser, per exemple, ara, una empresa farmacèutica que fabrica una medicació per al coronavirus. En aquest cas la demanda seria molt inelàstica, per tant la capacitat que tens de fixar un preu per damunt del cost marginal és molt major que si tu el que estàs fabricant és un jarabe per a la tos. Per tant, el primer factor seria l'elasticitat de la demanda. El segon factor seria el nombre d'empreses que n'hi hagi en el mercat. Òbviament, quan més empreses n'hi hagi en el mercat, és més probable que alguna empresa, si tu fixes un preu més alt, altra empresa fixa un preu més baix i te furte la clientela. Quan menys empreses n'hi hagi en el mercat,
tu tindràs menys por a la competència. Serà menys probable que n'hi hagi una empresa que fixi un preu per davall del teu. I per tant, tu pugues fixar un preu més alt. Val? I el tercer factor seria la interacció entre les empreses. És dir, també depèn de si les empreses decideixen col·lusionar o col·laborar entre elles, és dir, agafen, s'assenten en una taula i diuen, che, posem este preu i mos repartim el mercat. O competeixen entre elles, a veure qui li furta la clientela a l'altre. Aquest és el tipus d'interacció. També recordeu que la col·lusió explícita, és dir, està prohibit qualsevol acord. Val? Té que ser d'estangis, però bueno, se fa. Se fa la col·lusió. Vale. En el llibre ho teniu millor explicat, val? En més extensió. Va. Quina és la corba d'oferta del monopolista? Pues un monopolista no té corba de mercat. Per què? Perquè no n'hi ha una relació unívoca entre preu i quantitat produïda. La raó és que la decisió de produir del monopolista no depèn només en el seu cost marginal, sinó també depèn de la forma que tinguen a la curva de demanda. De forma que desplaçaments de la curva de demanda no donen lloc sempre a una sèrie de preus i quantitats que corresponen a una corba d'oferta. Al revés, desplaçaments de la demanda poden portar a vegades a canvis en el preu, però no canvis en la quantitat, o canvis en la quantitat i no canvis en el preu, o a canvis en el preu i la quantitat. Per tant, no n'hi ha una relació unívoca per a cada desplaçament de la corba d'oferta entre preu i quantitat. Per tant, no podem establir una corba d'oferta per se. Això ho teniu en el següent exemple. Fixeu-vos així com desplaçaments de la corba de demanda donen lloc a diferents canvis en el preu i la quantitat. Vale? Vale. Vale. El tema de l'impost ho deixem. Això no ho vaig explicar. Vale. Monopoli multiplanta. Vale. El monopoli multiplanta, que és així on ens van quedar en classe, si se'n recordeu. Vale. Suposem que una empresa té dues plantes de producció. Imagineu-vos que una empresa té una planta de producció en València i l'altra la té en Madrid. Val? Aleshores, ara, aquesta empresa, aquest monopoli, té que decidir dues coses. Val? Té que decidir quan vaig a produir. Val? Per exemple, empresa de cadires. Quantes cadires produïs? Aquesta seria la primera decisió que té que prendre. Però l'altra decisió que té que prendre és quan produïsc en cada planta. Val? És a dir, quina quantitat produïsc en la planta de València i quina quantitat decidisc en la planta de Madrid. Val. Intuïtivament, el monopolista podria trobar aquesta resposta seguint dos passos. El primer pas seria, a veure, una volta decidit quina és la producció total, val? Com repartirà la producció entre les dues plantes? Doncs mira, el que té que ocórrer és que el cost marginal produirà en cada planta de forma que se complisca que el cost marginal siga el mateix en les dues plantes. Per què? Perquè si el cost marginal és major en una planta que en una altra, sempre podrà augmentar beneficis el monopolista desplaçant producció de la planta que té el cost marginal més alt a la planta que té el cost marginal més baix. Val? I el segon pas serà, quina serà la producció total? La producció total serà aquella, com sempre, la que complisca l'ingrés marginal és igual al cost marginal. Per lo de sempre. Si l'ingrés marginal és superior al cost marginal, podria incrementar els beneficis augmentant la producció. Si l'ingrés marginal és inferior al cost marginal, podria augmentar beneficis baixant la producció. Matemàticament tenim la funció de beneficis, que és igual a
preu per la quantitat total menys el cost de la planta 1 menys el cost de la planta 2. ¿Vale? Fent la derivada, entonces, ¿cuánto ha de produir en la planta 1? Fent la derivada respecte al nivell de producció de la planta 1. Aleshores, fent la derivada, està la derivada respecte als ingressos, la derivada d'aquests costos, ¿vale? Vale. De forma que al fin, i fem el mateix respecte a la planta 2. Per tant, quines són les condicions que es tenen que complir? En primer lloc, l'ingrés marginal ha de ser igual al cost marginal de la planta 1. L'ingrés marginal ha de ser igual al cost marginal de la planta 2. Per tant, combinant aquestes dues equacions, al final s'ha de complir que l'ingrés marginal ha de ser igual al cost marginal de la planta 1 i al cost marginal de la planta 2. Vale. Vale, gràficament. Vale. Gràficament. Gràficament, a veure. Tenim, en primer lloc, el que fem és, tenim cost marginal de la planta 1, cost marginal de la planta 2. El cost marginal total és la suma horitzontal del cost marginal de la planta 1 i de la planta 2. Vale? És a dir, el que fem és sumar esta àrea, esta distància, sumar esta distància, i sumant aquestes dues distàncies ens donen aquesta corba, que seria el cost marginal total. Val, què és el que produirà l'empresa? Produirà l'ingrés marginal sigui igual al cost marginal total. Això ens determina la producció total. Vale. En aquest punt, vale, això ens indica el nivell d'ingrés marginal de l'empresa. Què produirà en cada planta? Pues on se talla l'ingrés marginal en el cost marginal de cada planta. Veus? En aquest punt, l'ingrés marginal és igual al cost marginal de la planta 1, per tant, produirà Q sub 1 de la planta 1. L'ingrés marginal és igual al cost marginal de la planta 2, produirà Q sub 2. ¿Vale? A quin preu? Pues el preu és el corresponent a la quantitat total, en la corba de demanda. ¿Vale? Vale. Un tema molt important, que són els costos socials del monopoli. Vale? Sempre haureu ja sentit, segurament d'introducció a l'economia, que els mercats on hi ha poder de mercat o poder de monopoli són ineficients en comparació als de competència perfecta. Vale? Anem a veure per què. Doneu-se compte que en un monopoli comparat en competència perfecta, el monopolista fixa un preu per damunt del cost marginal. Per tant, el monopolista el que fa és cobra als consumidors un preu més alt i, en conseqüència, la quantitat que ven és una quantitat inferior. ¿Vale? Aleshores, si comparem, ja vos adelante, si comparem monopoli en competència perfecta, ja vos adelante que qui està millor? El monopolista. Per què? Perquè està fixant un preu més alt. ¿Vale? Està fixant un preu més alt, tot i que la quantitat que ven respecte a competència perfecta és inferior. Però el que guanya és el monopolista, el productor. Qui perd? Perd el consumidor, els consumidors, perquè estan comprant menys quantitat i a un preu major. Aleshores, la clau de per què el monopoli és ineficient comparat en la competència perfecta és que si el monopolista guanya respecte a competència perfecta, els consumidors perden, ¿vale? Respecte a la competència perfecta. Però el que perden els consumidors supera el que guanya el productor. De forma que des del punt de vista de la societat en el seu conjunt, perd la societat. ¿Val? És ineficient. Les ganàncies que se generen o que se distribueixen en la societat són inferiors en el cas de poder de monopoli que en el cas de competència perfecta. ¿Vale? Pues anem a veure això gràficament. ¿Vale? Anem a veure això gràficament. Però la idea és aquesta. ¿Vale? Anem a veure això gràficament, però la idea és aquesta. Mireu, este seria un monopolista. Un monopolista produeix on l'ingrés marginal és igual al cost marginal, el preu al que ven els seus productes és este. ¿Vale? Competència perfecta. Si una empresa està en competència perfecta, ven on el preu és igual al cost marginal. Per tant, la quantitat seria esta i el preu seria esta. ¿Vale? Aleshores, anem a comparar este punt en este. ¿Vale? Recordeu que l'excedent del consumidor sempre és l'àrea que està per davall de la demanda,
i per damunt del preu. I l'excedent del productor és l'àrea que està per damunt del cost marginal i per davall del preu. Vale? Aleshores, doneu-se compte, competència perfecta. En competència perfecta, tot això seria l'excedent del consumidor. Però en el monopoli, l'excedent del consumidor seria este triangle d'ací. Per tant, A més B, doneu-se compte que seria el que perd el consumidor. A més B seria el que perd el consumidor. Vale? Ara, productor, què guanya en competència perfecta? En competència perfecta guanya tot això, tota aquesta àrea. Què guanya en el monopoli? En el monopoli el que guanya és aquesta àrea d'ací. Per tant, doneu-se compte que si comparem el que guanya i el que perd un, al final la diferència és estos dos triangles. Estos dos triangles representaria la pèrdua d'eficiència produïda. És a dir, el que deixa de guanyar el consumidor, la diferència entre l'excedent total en un cas i en l'altre. Per tant, la pèrdua d'eficiència del monopolista seria el triangle B i el triangle C. Vale? Vale. Vale. Com el monopoli té un cost social, els governs poden tratar de limitar el poder de monopoli regulant els preus. Vale? Establint un preu màxim o establint un preu mínim. Lo normal serà que tracten d'establir un preu màxim, és a dir, què fa el monopolista? Fixar un preu més alt. Per tant, el govern el que pot fer és un tope i dir, d'ací no passes. Vale? Anem a veure com funciona el mecanisme este. Vale. Si un monopolista no fora regulat, produiria així, aquesta quantitat i aquest preu. Vale? Ara suposa que el monopolista, l'Estat diu, regula el preu i diu, no, tu no pots posar un preu per damunt d'aquest preu. Vale? Aleshores, què passaria? Si el monopolista, si el govern diu que no pot vendre a superior a aquest preu, què farà el monopolista? Pues a aquest preu vendrà aquesta quantitat. Vale? Doneu-se compte que la pèrdua d'eficiència en el cas del monopolista seria tota aquesta àrea. Vale. Al establir un preu màxim, el que fa el govern és que la pèrdua d'eficiència siga només aquesta àrea. Vale? En aquest cas, regular el preu augmentaria l'eficiència o reduiria la pèrdua d'eficiència. Vale. Hasta on o fins a on seria l'adequat que regulara el preu el govern? Doneu-se compte que si el preu que regulara fora P sub 2, este seria el preu de competència perfecta. Així la pèrdua d'eficiència seria 0. Aleshores, doneu-se compte que si regules el preu, tu tens que establir un preu màxim fins ací. Per què? Perquè si tu establixes un preu per davall del preu de competència perfecta, aleshores, doneu-se compte que ací la quantitat que fixaria, la quantitat que vendria el monopolista no seria aquesta, seria aquesta. Per tant, així n'hi hauria pèrdua d'eficiència altra volta. Per qualsevol preu per davall del de competència perfecta, n'hi hauria una pèrdua d'eficiència també. Per tant, l'òptim és el preu de competència perfecta com a màxim. Per davall del preu de competència perfecta, no. Què passaria si tenim un monopoli natural? Recordeu que un monopoli natural, recordeu no, això no ho hem vist, és una empresa
una empresa que té costos mitjans decreixents, que té economies d'escala. Aleshores, en el cas d'un monopoli natural, l'òptim seria que el preu màxim regulat com a mínim fora igual al cost mitjà. Per què? Perquè si fixes un preu per damunt del cost mitjà, per davall del cost mitjà, l'empresa tindrà pèrdues i, per tant, eixirà del mercat. Per tant, com a mínim, igual al preu del cost mitjà. En la pràctica, regular en base al preu és molt difícil, perquè no saps ni els balanços de les empreses. Entonces, en la pràctica, llevar de casos d'emergència com ara, per exemple, imagineu-se que algú traguera la vacuna del coronavirus. Clar, ahir tindria el monopoli. Ahir el que poden fer els estats és regular el preu, posar un preu màxim, per una qüestió sanitària, per una qüestió d'eficiència social. Però normalment ja regulacions de preus cada volta són menors. Entonces, normalment se fa la taxa de rendiment, és a dir, vaig a intentar que el preu màxim estableixi uns beneficis per a l'empresa que no siguin excessius.